Ei, molt bones a tots, benvinguts al canal i anem a continuar la sèrie Atlètic, nano. Gran Atlètic, grande, vamos Atlètic, hòstia! Doncs va, anem a encendre això, carreguem gas, carreguem partida, no? I anem aquí, sí, tant. Anirem a fer uns quants partits, no? Qui toca? Leverkusen. Doncs va, anem a tàctiques, veiem que estan bastant fosos, si ficarem borrar i autocompletar, no? I així, tots quasi 100%, no? Va, anem a encendre això. Bueno, ja s'ha encès bé, anem aquí endarrere, i partido... Ir al partido, vamos, va. Que sí, que comencis el partit ja, va. Vamos, va. Atlètic 0, vayan... El primer, cantar i fent polles, tio. Va, que Iñaki Williams està en forma, el nano. Gol d'aquí del Raúl Jiménez. Que grande, sí senyor. Hòsties, vale, pensar... Va? Minut 37, no? Va, 45, descanso, farem una mica de canvis, no? Aviam què passa, no? Estan prou bé de nota, menys l'Iñigo, que el canviarem, per en Gerard Álvarez, substituir tant... I de moment continuem així perquè m'agrada l'equip que tinc i Atlètic, aupa Atlètic, Vamos! Noi Simon, què fots, tio? Que no ens empatin, sobretot, Cago en Déu, Foli, va. No, aquesta porteria no, l'altra. Farem un altre canvis o què? Sí, no? Va. Veig que estan bé, però el porter, Unai Simón, Andrei Lunev, tindrà de canviar, no? Perquè no està fent bon partit. I com marquin, el despedeixo. Mira, un gol! Ha marcat Yuri, ha marcat el meu nom, nano. Otro? Raúl Jiménez, qui no, nano? Tu, tindré a fitxar en via libre, no? Si el trobo... El buscaré, ara el busquem. Ara el busquem i mirem els estats i tot, no? Va, fot-li canya, Va, via libre, que ens vas trencar l'espíritu. I en Messi 4 o 12 partits suspès, per la vermella que li van treure. Agressió, violència no, hòstia, no, hòstia, no. No, home, no, tio, així no, tu. Anava a buscar... Oi, t'han pujat tots, tio. Madre mía. No hay lesiones. Fantàstic, tu. Va, otro. Anem a buscar en via libre, no? Va, som-hi, que teniu ganes de veure-ho, Anem a buscar. Va, home. Aquí. Buscar. I ficaré... Aquí. Via libre. Com? No? Libre. Ja? Oito! Via libre! Delantero! Del Feyenoord, que l'ha fitxat perquè el vaig vendre, no?
Hòstia, m'ho hagués quedat, tio. Ah, com Déu. Quina ràbia, tu! Fitxajes, mira, estadístiques, oi te veus, on estava l'Atlètic Club, va jugar un partit i no va marcar res. I amb mare de Déu, ha marcat 3 gols amb 19 partits. Lamentable la Villalibre. Ay. Villalibre, ¿dónde te sentaste, hermano? Doncs anem a mirar aquí contra el Barcelona. Cuidao, el Copa ronda 3 contra el Barça ja, nano. Eliminats ja del Copa en 3-2-1-0, Què, et ficaràs a tàctiques o no? Ara. Estan tots bé? No, el Muniain aquest. Cuidao, Cuidao, perquè el Muniain va sortir de reserva i va quedar un bon paper, Rico el Muniain, ficaré l'Iñigo... No, Raúl García, clar que sí. I després, ja està, de moment, aquí ficarem en Muniain de suplent i anirem pel partit. Senyores i senyors, Atlètic Club, Futbol Club Barcelona. I en Messi... No. En Messi no hi és, tio, al Barça. Hòstia, problemes. Va, anem aviam si li quedem una pallissa, Una pallissa ben donada, aquí. 3-2, nano, cuidao, El Copa, Ens ha marcat el Barça, el Griezmann, com la vida real, tranquil. Però jo crec que ens quedarà una batejada que quedarem desfets. Que me lo pongo Ai, per què, Cardo? Ja ens ha marcat 2-0, va, home, tio, ja en quants en cau. Mira, el tercer, i tant. Griezmann, hat-trick de Griezmann. Dando vueltas por condado sin perder de rato. Què? 3-0? Hòstia. Vull marcar almenys un gol, no? Contra el Barça, tio. Almenys un objectiu és aquest, no? I crec que no ho aconseguirem pas, tio. Ha fallat 2 cops, tio. No. En Messi l'han vengut, I m'agradarà veure... El busquem? El busquem? Sí, doncs el busquem, tio. El busquem en Messi, tio. Mira, estan jugant fatal, tu. 4,2, no, Otamendi, tio. El pròxim mercat de fitxatges et venc, tio. No serveixes per res, imbècil. Joder, fa més aquest que no car de res que no pas tu, Hòstia. 4,4, sí. Què és, migcampista, no? En Dani García, sí, i tant. Foli, va. Va, almenys un gol, no? Estaria bé, no? Número 1, sí, no, tu. 3 setmanes, número 1. Dakiti de... Va, fot-li canya. L'emissora del ritme, 1 i 3 minuts, aquest migdia de dimarts, i això que sona de fons, temazo, no? Convertida en baix, es diu Space Melody. Tio, minut 60 canvis. Què puc fer? 2 canvis més, no? Sí. Que el 4,3, Joan Jordan, però no. Córdoba, que està bé, sí. I després canviarem en Yuri, que no m'estava fraudant en Yuri, I quedarem aquest, Will Orban, que defensi. Va, que sí, tio. Va.
Va, deixem-ne de tonteries de ballar i ens marquen el quart. Sí, tant. Quina jeta, tio, quina jeta, puta Barça. Tio, estan fent el ridícul. Griezmann, 4 gols. Qui s'ho imagina, això? Ningú. Vamos, hem marcat un gol, un objectiu fet, vamos! Sí senyor. Grande Atlètic, aupa. Va, final del partit i ens han anul·lat un gol, tio. Si no haguéssim quedat 4-2, Va, eliminats de la Copa ja... és igual. Com m'agrada... No canvio res. Té 5 estrelles en Yuri, ja? Hòstia, és el millor, Hòstia, sí, és el millor, tio. M'encanta el Milan, que haurà rendit als nostres peus, Peligro. Nicolás Otamendi. Gol! Ha marcat Ibai Gómez. Wow, ha marcat l'Ender Don Rocher. Aquest nom no ho sé dir mai, tio. Raúl García. A la vostra salut, nanos. Estem a beure aigua perquè si no el cos, tio, no aguanta. Va, a mitja part, no m'he donat i anem a fer canvis, no? L'Otamendi, tio, un altre cop, tio. Estic fent la polla, tio, l'Otamendi. El vaig fitxar perquè defensés i no fa res, tio. Bueno, defensa sí, però treu molt poca nota, i no m'agrada, tio. Joder, Otamendi no, tio. Bueno, ho vendré per bons calés, no? I fitxaré una altra defensa, tio. Inclús aquest ho fa millor que l'Otamendi, imagina't, tio. Quin nivell, tio. Va parir, tio. Yuri, hòstia, joder, té 5 estrelles ja, va parir. I el Muniain té de ser un d'aquests que formi part de la zona bar, no? I anem a seguir. Va. Ja està, ens han marcat. Qui ha marcat? Pensava que marcaria l'Ibrahimovic. Cuidao, Ibrahimovic. Ibrahimovic ha donat l'assistència. Oh, no. Just jugar. Bla. Joder, què diu? Què? Això és mentida o ens estan prenent el pèl? En 10 minuts ens han quedat 3 gols. Home, va, tio. Que fals, tio. Gol! Qui ha marcat? Com? 3-3. Cuidao, 3-3. 1085. Bueno, un empat, ho firmo. Sí. Keep from that stop. Ha pujat defensa 86 i no defensa res, tio. Tio, no, home, no, tio, el vendré, tio. Joder. Pesado, tio, Otamendi 2 gols, home. Competiciones.
Anem tercers, 20 punts, a 3 punts del primer. Bueno, està prou bé, no? I ens queden diversos partits per endavant, però m'estic començant a ratllar perquè hem perdut un partit 4-0 i hem empatat contra el Milan, no? I després els pròxims partits ja contra el primer, que ho farem al pròxim vídeo, vale, nanos? Doncs va, nanos, cuideu-vos molt i a disfrutar el dia, que és molt llarg. Va, ens veiem demà, que faré un altre capítol, vale? Doncs va, anem aquí, detener i cuideu-vos molt.